Districte Esportiu. Tota la informació de l'esport de Sants Montjuïc a Sants 3 Ràdio. Falta un minut per un quart de 9 de la nit. Comencem ja el programa d'avui i com dèiem a l'inici ens acompanya en Jordi Romo, aquest ostafranquí que ha fet la volta al món en bicicleta durant 2 anys i 11 mesos. Jordi, bon vespre. Hola, què tal? En primer lloc, la pregunta és obligada. Com et passa pel cap fer la volta en bicicleta arreu del món? Perquè és el meu somni. Ho era de petit i un dia pues, vaig decidir-ho. Quan vas veure realment que era possible, que era real a complir el teu somni? Doncs quan em van passar diverses coses que vam deixar la parella després de 5 anys de relació, tornar a casa dels meus pares perquè no podia pagar el pis i no m'agradava el treball que portava, i després a part vaig veure una pel·lícula que es diu Molt Petit, que també va ser com l'última emputxada. Va ser un comú de circumstàncies de la teva vida que van emputxar al final cap endavant aquest somni que volies complir. Com va anar el procés de preparació previ a aquest viatge? Diguéssim, vas trigar un any entre que ho vas decidir i que vas començar la travessia. Què vas fer durant aquest període? Bueno, va ser una miqueta menys, però bueno, va ser buscar una mica els sponsors, algú que m'ajudés per un tema material, perquè no tenia molts diners, no tenia molts fondos, tots els diners que tenia més o menys eren una mica com per emergències, si em sorgia alguna cosa durant la viatge, i llavors vaig buscar una mica els sponsors, vaig fer com un plan de veure si un àlbum, un cartell, una pàgina web, tot el necessari, perquè la gent em prengués una mica en sèrio, no? Sobretot aquestes tendes i empreses que em podien ajudar. Doncs bueno, vaig preguntar, vaig buscar, i al final Bicitecla, Casanova Foto, Black Art, uns quants es van afegir en aquest carro, a la bicicleta, i així vaig poder començar. I tot va ser una mica dir-li als meus pares i als meus amics que ho anem a fer, perquè després d'això ja no hi ha marxa enrere. Tu vas decidir, estaves decidit a tirar-ho endavant. Quin entrenament físic vas haver de fer per preparar aquesta volta al món? Entrenament físic, ningú, perquè jo sempre he sigut esportista, sempre m'ha agradat jugar a futbol, tenis, natació, bueno, sempre m'he mantingut una mica en la línia de l'esport. I després també vaig fer com un petit viatge des d'Irún fins a Santiago de Compostela, Camino a Santiago, la part nord, per provar-me, a veure com em trobava, si ho podia fer o què és el material que també necessitaria, bueno, una mica per organitzar-me. I et vas trobar bé, intueixo. Sí, jo vaig tenir els meus moments que si de veritat tindré que fer una volta al món, si he estat aquí 10 dies i gairebé moro, però sí, amb això va ser un motiu més també, perquè vaig veure tantes coses maques que un món sencer, imagina't. Vas tirar endavant la idea. Quin equipatge vas emportar per fer la volta al món? Bueno, vaig portar una mica de tot. Una bicicleta no pots portar grans coses, un pes reduït, una mica de menjar, una miqueta de roba per tots els climes, el fogó, la càmera de fotos, bueno, tot per sobreviure. Material així poquet, però a tenda d'acampada, el suficient, imprescindible per poder estar aquests encara anys. I així la bicicleta ja em pesava 60 quilos com a mínim. També és pedalar i a més carregar tot el pes que portaves a sobre. Vas estar molts mesos preparant aquesta partida de la teva volta al món. El dia abans, com et senties abans de començar la travessia? No vaig poder dormir, molts nervis. Era com un cúmul de sensacions, pensaments que m'anien com, què estic a punt a fer? Estic a punt de donar una volta al món, de veritat. No m'ho creia, estava molt, molt nerviós. Però, bueno, després d'haver dormit 2 o 3 hores, vaig agafar la bicicleta, vaig anar cap a Plaça d'Osca i mira, vaig començar amb els amics. Et senties preparat per fer el viatge? Sí, no, és que la veritat, sentir-me mai se sent un, és com, tens por, però aquestes pors les vas vencent, aquests monstres, com qui diu, els vas vencent mentre vas viatjant, vas començant, vas pedalejant. Sempre ho dic, els meus majors temors han sigut a cada país, quan sortia d'un país i entrava a un altre, a veure què trobava, perquè ja m'havia adaptat a l'anterior, ja sabia com menjar, la gent com era, em sentia confiat, i a l'altre país, al segon país, era com, què passarà? A veure si és perillós, a veure si la gent no m'acull bé, ara també, a veure si regategen molt, si no regategen, és una altra adaptació diferent. I aquí és el moment, de veritat, molt
em donava molta por. Passa, per exemple, també de Nicaragua a Honduras, que tothom em deia ja et mataran, ja segrestaran, com a mínim et robaran, i ara com, vale, joder, m'ho poseu molt maco, Sí. Però només entrar al país, els 2 quilòmetres ja em sentia genial, perquè havia conegut una família molt maca, havia conegut gent que m'oferia ajuda, gent que em saludava, no sé. Al final la rebuda era el positiu i això era important. Comentaves que vas dormir 2-3 hores al dia abans. Quan tu estàs al teu llit, sona el despertador, obres els ulls, què penses just el dia de marxar? Què passava al teu cap aquell dia? Pues pensava que estava boig, no sé. És el que et deia, unes sensacions, un cúmul de sensacions. És la mateixa sensació una mica de quan vaig arribar. De felicitat de començar un viatge, de començar algú nou, però també tristesa i com por. És que no sé què vaig pensar. Vaig pensar, vinga, lleva't, que és hora i anem cap allà, que la gent m'està esperant. No sé, i molt nerviós. No sé, saps quan estàs molt nerviós que el teu cap està com ennuvolat i intentes fer lo mínim i bàsic per continuar. I de tot plegat, què és el que et feia més il·lusió del viatge? És que són moltes coses. Conèixer gent, la cultura, veure paisatges que no he vist mai, gastronomia, no sé, a mi m'agrada tot una mica. Aprendre i conèixer. És que sentir-me també com un nen, no? Que és algo nou. Quan ets nen i veus una cosa nova, aquell moment no t'oblides mai. Després ja ho tornes a veure i ja sí que és més que automàtic. Segueixes veient i al final no aprecies. Quan ets un nen sí que comences, aprecies tot, amb la seva plenitud, amb la seva importància, i és el que volia també una mica, sentir-me així. Explica'ns una mica la ruta que vas fer tu en bicicleta al llarg del món. Com vas decidir per quins països passar? Com vas traçar el recorregut a seguir? Ho vaig pensar amb el Google Maps, anava mirant com els països, que així també va sortir la idea de donar la volta al món, perquè al principi era vull viatjar. Però on vull viatjar? Doncs m'agradaria anar aquí, a França, Suïssa, a Itàlia, a Eslovènia. Hòstia, però si hi ha molts països que vull anar. Llavors va sortir una mica això de per què no una volta al món? Ok, i en bicicleta? D'acord. I sí, decidir això, amb les coses que tenia ganes de veure, també intentar no saltar-me a països més perillosos, tipus Pakistan, Afganistan o Iraq, evidentment. Síria també tenia ganes de passar per anar a Jordània, no vaig poder. I sí, tota l'organització també que havia fet, que va ser una mica a base així del Google Maps, com et deia, al final també ha anat canviant. El primer mes o primers 2 mesos vaig intentar seguir, però després em vaig adonar que m'estava perdent moltes coses, que hi havia gent que m'estava dient no, però vés per a l'altre costat, que veuràs un paisatge preciós o qualsevol cosa, no? O vigila que per aquell lloc és més perillós o és més fàcil per la bicicleta a l'altre camí. I a base d'això doncs també anava valorant i ja vaig treure una mica de sobre tots els plans que portava anteriorment i vaig començar com a disfrutar més i a deixar-me portar. Dia a dia el que et trobaves doncs seguies el camí de les recomanacions de la gent, que al final també són les més importants. Sí. I si la gent en sap més que tu, doncs aprofita per aquests consells. Vas passar per 49 països. Quina et feia més il·lusió visitar? És difícil. És molt difícil. Potser sempre havia volgut viatjar a la Índia, a sud-est asiàtic, sempre havia volgut viatjar als Estats Units, no sé. Després també em vaig adonar que molts països que no tenia pensat que m'agradarien, com Kirguistan, per exemple, m'encantaven. Eren països impressionants i entre Kirguistan ficaria Nepal o Xina fins i tot, que tothom tenim la idea de Xina perquè hi ha molts xinos i molts restaurants que ja ho coneixem tot, però ni de broma. És un món totalment diferent. Anaves tu sol en aquest viatge? Sí, anava sol, però evidentment anava coneixent gent. Abans he sigut moltes jornades en bicicleta absolutament sol i també altres que m'ha acompanyat doncs, amics, altres ciclistes que coneixia en la ruta. Vaig conèixer un francès, vaig estar amb un altre noi barceloní, Javi, que també ens vam acompanyar des de Geòrgia fins a l'Índia. No sé, molta gent també he anat coneixent. Vas anar fent contactes a diferents ciclistes arreu del món i també t'ajudaven a tirar endavant el teu viatge. Sí. Evidentment, es pot fer sol, però no es pot fer sol una volta al món. Sempre necessites de gent, fins i tot perquè t'animin. O sigui, arribar a una casa que t'obrin de part en part les seves portes i que t'inviten a menjar, a dormir, a un cúmul de coses que en principi no t'ho planteges. I això t'anima moltíssim. Però que hi ha aquesta gent tan bona
que a més ho respecten tant, perquè els deia, pues estic donant la volta al món. Per ells era com, està loco, però madre mía, qué huevos tiene, no? I bueno, jo què sé. A on t'allotjaves en el teu, al llarg de les diferents etapes? Em vaig allotjar en moltíssims llocs. Anava amb pocs diners i tenia que estalviar amb el que preguntava la gent. Moltes vegades m'allotjava amb bombers, que me deixaven dormir o algun llit o acampar fins i tot dintre del quartel, policia, esglésies, a cases de la gent pobra, rica, de tot tipus. He dormit a camps, he dormit al costat de llacs, he dormit al costat de rius, he dormit a deserts, tipus Nepal, he dormit al costat de Nazca, no sé si coneixes, que són com uns dibuixos que hi ha al desert de Perú, així que s'hi deien que és com que alienígens o alguna cosa així. Ah, és veritat. Doncs vaig dormir al costat. A cases abandonades també. Ostres. Llocs una mica estranys, hostals de mala mort que no s'atreveix a entrar ningú, en els quals també vaig tenir diverses aparicions i coses rares. Això ja se sap, quan viatges món i veus món pots trobar-te de tot. Sí, és I maco també. El tema idiomes, com el tractaves? Perquè alguns Itàlia, França, Alemanya potser sí, però si anaves més cap a l'Àsia era més complicat la comunicació. Però en principi l'anglès a tot el món, però sí, com tu dius, Xina, Japó fins i tot, que jo em pensava que la gent parlava millor l'anglès i no ho és tant, però allà utilitzava com un llibre que es diu Icons, no sé si et sona, que són com dibuixos, i a la gent doncs, li preguntes per dibuixos, un lloc per dormir, està tot com explicat, arròs, menjars, bueno, una mica de tot, ja. I si no també per senyes, principalment sí. I se sap, les senyes mai fallen. Bueno, a Xina també fallaven, Sí, també. Una senya tan fàcil com vull anar a dormir, amb les mans així al costat de la galta, com si fos no ho entenien, era com me miraven, ¿qué está diciendo este? Y yo, joder, quiero ir a dormir no ho entenien, era molt divertit, a vegades donava ganes de vacilar una mica també. Com era la teva rutina diària, un dia en bicicleta a la teva volta del món? Què feies en aquest dia, més o menys? Bueno, m'aixecava, esmorzava, recollia la tenda, muntava la bici, sortia. Als 25 quilòmetres es menjava una mica que si... Bueno, qualsevol cosa que tingués, fruits secs, alguna fruita, plàtan, jo què sé, qualsevol cosa que també trobés en aquell lloc, perquè també m'he tingut que habituar molt als menjars de cada país. Als 100 quilòmetres menjava també el que tingués, i si estava en algun lloc sol, doncs treia el que hi havia. A vegades no tenia res, perquè em pensava que arribaria a algun punt que sí aconseguiria menjar i no arribava. O sigui, em passava a vegades dies sense menjar. Al 75 un altre, i després quan ja acabava els 100 quilòmetres, que és la mitja que sempre volia fer, doncs ja acabava sopant on pogués. O sigui, arribaves tard de nit al teu destí, més o menys. Depèn, també. He intentat seguir els estius de cada zona, per no trobar-me com vam passar aquí al principi, perquè vaig sortir a l'octubre i sí que vaig menjar tot l'hivern d'Europa. I va ser una mica dur, perquè tens poques hores de pedalejar, fa fred, intentava fer 100 quilòmetres per no retrasar-me massa, i perquè a més Europa és un lloc car i no volia gastar massa. I al final també passa el que va passar, que em vaig posar malalt a Grècia, vaig agafar una grip d'estar dormint a qualsevol lloc i amb aquell fred de menys 5, menys 6 graus. Comprensible fins a cert punt que t'agafés la grip. Has tingut algun problema, robatori, problemes amb el visat, alguna multa? M'han robat a Itàlia, curiosament, a Europa, mai més. Van ser un casc i unes ulleres de sol que vaig estar sobre la bicicleta un segon per preguntar una direcció, absolutament res més. M'he perdut més coses que no hagin robat. I què m'has preguntat després? Problemes amb el visat, alguna multa? Visats, sí, visats a Azerbaiyán vaig tenir problemes per entrar, em demanen de tot, que si també em demanen uns hostals, que tingués una reserva, una previsió, els fies una previsió del meu recorregut. Això també em passa a Xina. No sé, a vegades es complica una mica les fronteres. I mira que és absurd. Jo sempre dic, i més com he viatjat ara, que les fronteres no haurien d'existir i al món ens hauríem d'unir una miqueta més, deixar-nos de tonteries, que de separatismes ja en tenim masses i al final tots som humans, no? Pressupostaves uns 23.000 euros per tot el viatge, més o menys la predicció s'ha acabat complint? Bueno, la veritat és que molt menys, jo no portava aquells 23.000 euros,
portava molt menys, per això vaig tenir que buscar sponsors i ajuda. Va ser la previsió que feia una mica de cara... Al principi, molt... Sí, de cara també els sponsors, de comentar, mira, això és el que necessitaria. I m'ha sobrat en el sentit que no... És que no he gastat gaire. La gent m'ha ajudat moltíssim. I ja no la gent, és que a vegades jo menjava per €1 al dia, a vegades, o 2. Països que et diria que la majoria de països són així, de $1, $2 o $3 al dia, i països més cars, tipus Austràlia, Nova Zelanda, Estats Units, la gent ajuda moltíssim. Anava directament a la casa de la gent, trucava a la porta, sisplau, si puc acampar al teu jardí o algun lloc segur per passar. I llavors, per finançar-ho, t'has passat molt amb sponsors i patrocinadors? I amb mi, és que una mica amb mi. O sigui, has fet una mescla entre el que tu tenies... Sí, perquè a més també treballava. Vaig estar treballant a Austràlia, plantant sandies, o tallant gespa, vaig estar treballant a Nova Zelanda recollint raïm, vaig treballar a Malàsia en una West House, vaig treballar a Bogotà fent alguna pàgina web, vaig treballar a Guatemala venent alguna foto, no sé, de tot per costejar-me aquest viatge. Com contactaves amb la teva família? WhatsApp, redes socials. Bàsicament, sí, quan tenia wifi... Aprofitaves per parlar amb la família. A 2013, quan vas començar aquesta aventura, els teus pares deien això sobre aquest viatge que volies iniciar. Pero le vas a decir que estaba boig, que era imposible, que no podía ser, eran 60.000 kilómetros. Pensaba la cantidad de kilómetros que era. Estem ajudant tot el que podem, però content no estic. Que hi ha gent, que ja ho sé, que hi ha gent molt bona però en el món, però que també hi ha gent que pot perjudicar molt i pot fer molt mal. Això deia el teu pare i la teva mare abans que comencessis el viatge. Com diries que s'ho van prendre quan els hi vas dir? Com et creus després d'aquestes paraules? Sí, és bastant revelador realment aquesta declaració. No, al principi la meva mare no em volia ajudar amb la meva volta al món, no em volia ajudar a preparar-ho. I una de les conversacions que vaig tindre va ser bueno, mama, jo la faré, sí o sí. Si vols seguir de morros, tu mateixa. Si em vols ajudar jo crec que em sortirà millor, que amb més preparació segur que tinc més possibilitats que tot vagi bé. I després això sí, es va obrir una miqueta més i encara que tenien por, perquè són els que pitjor ho han passat, més que jo, perquè clar, jo estic vivint la situació, el moment, a vegades estic supercontent, a vegades passant coses xungues, però ells no saben el que estic passant i a vegades la imaginació et porta a pensar les coses més negatives que hi ha en el món, no? Aquest l'han agafat o l'han segrestat o l'han matat o l'han atropellat, que també és una altra de les possibilitats que no s'ha de descartar. Jo he conegut gent que viatja en bicicleta que li va passar, que no era molt normal, la majoria de gent que ha conegut en bicicleta tots han acabat perfectament, però bueno. En algun moment de la teva ruta et vas plantejar tornar cap a casa? Sí, just a Grècia, el que et comentava abans de la grip. Justament va passar el Nadal, justament també es va morir la meva àvia i clar, també aquest cúmul de coses ho havia passat malament en tot l'hivern fins a arribar allà, no sé, estava cansat, no m'havia adaptat tampoc a aquest viatge. Diuen que un s'adapta després de 2 o 3 mesos. És un canvi de vida total, imagina't, radical. De passar a estar a casa amb una nevera, amb un llit, tot més o menys fàcil, a tenir que estar buscant-te la vida per tot arreu, preguntant, amb pors, amb preocupacions, amb fred, amb pluja, i hi ha vegades que plou i no tens un lloc on secar-te, no tens una dutxa, és molt complicat. I a l'estrès aquest d'estar tots els dies fent coses diferents. Clar. No tens ni un moment d'algú automàtic, no sé com dir-ho. Això jo crec que també servir-li efecte. I al llarg del viatge feies un seguiment exhaustiu a les xarxes socials. Com ho gestionaves? Quan tenia wifi, quan connectava, que no era sempre, evidentment. A vegades hostals, a vegades anava al McDonald's, que a tot el món m'ha ajudat moltíssim, perquè la majoria de llocs tenen wifi gratis, i em connectava i ja està, enviava alguna foto, era menys del que m'hagués agradat. Jo, al principi, si hagués aconseguit una mica més de diners o més ajuda, que pensava que jo què sé, que Yoigo, Movistar, Telefònica, Vodafone, em podien fotre un cop de mà i anar canviant de targeta o fer un roaming. Sí. Però no van voler o no van poder ajudar-me, i llavors vaig tenir que fer això, passar directament wifi. I moltes vegades passava 5, 6 dies, 10 sense poder connectar-me enlloc.
Al teu web expliques que has acomplert 241 somnis, per exemple, cantar la Marsellesa amb una marsellesa, beure un xupito de ginebra a Ginebra o fer tocs amb una pilota sobre una gòndola a Venècia. De tots aquests somnis que es poden consultar, amb quin et quedes? Quin és el que et fa més il·lusió haver acomplert? Tots són somnis, bueno, donar la volta al món, no? Possiblement. Sí, això segur. Haver complert tots aquests somnis és el major somni que es pot haver tingut, jo què sé. No sé... És que tots són macos, el Taj Mahal, veure el Taj Mahal, sí. Estar caminant sobre la muralla xina, estar davant de l'òpera de Sydney, estar... No sé, hi ha tantes coses, tants llocs, a Iguazú, a les catarates d'Iguazú, una cosa increïble. Estar davant d'un volcà en erupció, traient lava i dormint davant seu, que era com a veure si algun moment caurà alguna pedra, aquestes que escup. No sé, tots són somnis que m'han encantat. Cadascú té el seu encant, sí, i al final no pots renunciar. Cantar karaoke de Japó o Dragon Ball a Drac, en japonès. És inimitable. I amb un parell de cerveses, imagina't. Què canviaries? Canviaries alguna cosa de com t'ha anat tot plegat? No, jo una de les coses que he après és que que ha passat, s'ha d'acceptar, les coses dolentes han passat per alguna cosa i tot també ajuda. Són experiències, tot són experiències i ajuden a disfrutar de les coses també bones que passen. A vegades ens plantegem, per què ha passat això dolent? Perquè potser més endavant tenia que passar una cosa molt bona i sense això no ho haguéssim tingut. Alguna vegada, aquest canvi que et vaig comentar de que al principi portava tot planificat i després vaig estar obert al que passés, va ser amb això. Al principi era com, ostres, m'agradaria arribar a aquesta ciutat per tenir un lloc segur on dormir. Però al final veia, mentre viatjava amb la bicicleta, veia un llac preciós, i deia, doncs em quedo aquí. Em plantava i veia un sunset, una posta de sol impressionant, una cosa que era com, vale, m'ha encantat quedar-me aquí. No he pogut arribar al poble perquè no he tingut temps o per qualsevol cosa, o a vegades tenia punxades que també eren merda. M'ha passat això, però ei, he acabat aquí, fixa't. M'ha passat alguna cosa dolenta, però ha acabat sent algo increïble, que no hagués passat sense això dolent. És més, aquesta volta al món no hagués sigut, potser, sense les coses dolentes. T'hauria agradat estar més temps o menys durant al llarg del viatge? Bueno, si m'hagués agradat o no, és com ha anat i ja està. M'agradaria moltes coses i també m'agradaria continuar a vegades viatjant i no sé, no descarto encara fer algun altre viatge així llarg, encara que el millor possiblement seria fer un any de viatge, descansar una mica a algun lloc bé i després fer un altre viatge d'un any, perquè a vegades 3 anys sí que ha sigut molta acumulació, molt d'estrès, molt de... Em faltava a vegades una casa, em faltava una família, uns amics que estar un temps, perquè jo el que anava coneixent era gent de hola, què tal? He de la volta al món? No. Cada dia el mateix, no arribava a profunditzar amb ells, també era una pena, però bueno. Llavors ara la teva vida serà anar viatjant, anar fent petits trajectes, petits viatges? Bueno, a partir d'ara també tinc que escriure un llibre, estic buscant una editorial, amb les meves fotografies també vull muntar exposicions i fins i tot, no sé si com a futur o no, un documental amb tots els vídeos que he fet, que també podria sorgir. És a dir, explotaràs fins al fons aquesta aventura per també difondre una mica la teva experiència. I també per guanyar diners i vés a saber si al final aconsegueixo fer-me un nom de fotògraf en el món i aconsegueixo guanyar amb les meves fotografies diners, doncs potser viatge així, guanyant diners, que també és el que més m'agradaria i això sí que seria un altre dels somnis. Jordi, ja per acabar, ho tornaràs a fer? O està descartat tornar a fer la volta al món? No està descartat, és el que deia, no? És possible que algun dia t'animis? A més, el tema està obert a tot, disfrutar-ho i viure el present. Vivint en un present infinit, l'endemà existeix, però serà demà, i el passat també ja ha passat. Sí. Carpe diem. Estem vivint una mica ara en aquest moment, intentem-ho disfrutar, que a vegades també pensem això, no? Que estem pensant a vegades en l'endemà o en el passat. Doncs, amb això acabo. Això és l'important. El Carpe diem que deien el Roman Jordi Romó, ciclista que va fer la volta al món en 2 anys i 11 mesos. Gràcies per ser aquí i molta sort en el futur. De res, moltes gràcies a vosaltres per haver-me invitat. Que vagi bé. Sants 3 Ràdio, sempre amb els equips del barri.